Sí, a més el que és bonic de tocar a peu pla és que tornes un poquet a lo que són les arrels, perquè abans la música i el ball, avui no hi havia ball, però la música i el ball era a peu pla, justament. I a vegades quan puja a un escenari pues, també pareix com a que queda separat, queda una distància entre el públic i la gent que està tocant o que està ballant. D'esta manera, diguéssim, pues, que al estar al mateix peu de la gent, pues, tu estàs al mateix nivell i la música que tu fas està també assequible a la resta de la gent. Per això també el concert ha sigut una mica participatiu, hem buscat una miqueta que la gent també participés i digués alguna cosa. La idea d'aquest grup va ser perquè bàsicament ens agrada la música tradicional i aleshores vam pensar que moltes vegades la imatge que se té de la música tradicional o la música d'arrel és que és una música de la gent molt antiga, una cosa que ja està molt passada de moda i que està ja totalment desvirtuada i que no té cap sentit. I que és com que no és útil, no? Que ja ha perdut la seva utilitat o ja... I justament nosaltres pensem que no, que és viva, nosaltres la sentim i com que la sentim viva doncs, la transmetem d'una forma viva, però al mateix temps la vestim d'una forma moderna. I, bueno, agafem instruments antics, agafem melodies tradicionals, rítmiques també de per aquí, però després mirem de vestir-la això, no? De donar-li un caràcter modern perquè la gent que potser no està acostumbrada a la música tradicional se la sentigui també com a un poc pròpia i la gent que li agrada la música tradicional també se la sentigui pròpia. Només sap que res pot aturar la inèrcia que els pren i els després. Justament com que és una música d'arrel i és una música d'arrel d'aquí, jo crec que connectes molt amb la gent, perquè encara que pareix que la música tradicional estigui, o hi ha gent que la desvincula ja un poquet de la modernitat, moltes vegades als xiquets xicotets els cantes encara estan els iaios, que encara es canten cançons, els pares, que per tradició oral van cantant encara coses tradicionals. I sempre hi ha com un substracte, crec, dins, no? Que fa que quan sentes algo tradicional se te desperta els sentits. Clar, de la mateixa manera que el folk americà va agafar les arrels africanes, jueves, europees, una miqueta d'aquí, doncs nosaltres hem fet el mateix, però en la música del nostre voltant. Aleshores agafem una melodia dels ports, una rítmica de la Todoleia, una altra de Penyíscola, una del Priorat, una altra de Roquetes, saps? Fem jotes, fem seguidilles, mira aquí farem 4 compassos de seguidilla i fem una cosa aixina perquè són les nostres arrels i ho modernitzem, saps? No fem algo pur, ni més ni molt menys, sinó que el que fem és algo molt, pensem que modern. L'estiu amb penca d'abandis massa curtes per allò que els ocupa. Que vol la salmitre del seu cos, un got fresc que s'apura de lluna que puja. No sap quantes voltes farà la terra i ella al seu costat, això no el preocupa gens. Només sap que res pot aturar la inèrcia que els pren i els després.
salat, aquí és salat, eh?